El dia 25, aquest dissabte, tenim una feina enorme de fer allò que molta gent ens ha reclamat durant aquests 2 darrers anys, és endreçar, posar organització i posar coherència a un espai que existeix, que la gent ja ha votat, crec que en 5 ocasions, en 5 eleccions, que en algunes eleccions ens ha votat, a més, de forma massiva, com ha estat les eleccions europees o el 21 de desembre, que ens reconeix i que ha aconseguit aglutinar una diversitat de gent que compartim aquesta necessitat de coordinar els nostres esforços, d'ajuntar-los per aconseguir grans objectius. Avui dia, Junts per Catalunya, sense ser cap partit polític encara o sense haver estat constituït fortament com a partit polític, ja té representants com a Junts per Catalunya a tots els nivells d'administració d'aquest país, començant pel Ajuntament i acabant pel Parlament Europeu. I doncs es tracta de posar-hi ordre i de posar-hi la màxima coherència i, sobretot, engreixar la maquinària perquè funcioni com un rellotge.